de la zona de Gràcia, en la qual comencem l'acte i en tot cas també després parlarem de l'acte. Doncs per part, en tot cas, per la cita, que crec que ella farà oblidar el d'altre. D'acord? Gràcies, Bueno, bona tarda i benvingudes. I en primer lloc, gràcies per haver-me invitat a compartir amb vosaltres aquesta dia, que no és ahir, però és avui, i demà, i demà passat i l'altre, perquè tots els dies són els dies de la dona. Jo voldria començar amb una prèvia recordant el dia d'ahir, el dia de la dona, el dia internacional de la dona treballadora, que ahir a Barcelona casualment va ser blanc, un dia molt blanc, no? I però també, com he dit abans, dir, penso que és un dia internacional que el recordem per els dies que ara comentaré, però que el dia de la dona és tots els dies i que no ho podem oblidar, és igual que n'hi hagi un que ho celebrés d'una manera més alegre. Dels problemes que tenim a Gràcia és l'envelliment de la població i aquest envelliment té un pes molt, molt fort amb les dones. Aquí pareix que hi ha una temàtica molt més jove, avui ho veig i me sento molt contenta. I per l'altra banda també és una temàtica, per exemple, l'emigració i un tipus de determinat d'emigració. Elaborar el programa d'actuació municipal i també el programa d'actuació del districte, que és allò que es diu el PAC. Llavors es va fer participatiu la per primera vegada per elaborar el PAC del 2004 al 2005, els punts per incloure en el proper pla d'actuació del districte, en aquest PAC que hem comentat abans, on estava abans aquesta demanda d'aquesta diagnosi que ja s'ha fet. Ara quan hi hagi el proper PAC, ara hi haurà les eleccions el 2011, es farà un nou PAC. Es tracta que nosaltres tinguem ja prioritzades les nostres demandes per incloure-les. Llavors, això marcaria els punts a incloure en aquest pla d'actuació del districte i també les principals línies d'actuació en polítiques de gènere per aquesta legislatura i totes les classes. Les parts professionals i des de la part social de la nostra vida quotidiana, de la compra, de tots els fills a l'escola, les activitats que fem, tot això des de l'urbanisme, del que és, en aquest cas, la barriària del Coll, i hem de donar-li forma perquè ens puguem sentir a gust i puguem disfrutar d'aquest espai, no? I puguem fer la vida quotidiana com deia la legislació. Se quejan de que los autobuses no llegan a altas horas de la noche, entonces es muy difícil llegar al barrio, o las mamás que estamos con cochecitos y tenemos allí que hacer, bueno, no sé, malabarismos, ¿no? Para montarnos al bus o la salida de los coles, ¿no? De pronto se necesitaría más frecuencias de autobuses. Y al barrio como el cole es imprescindible, mientras acá Bolso, más por la seva dinámica de vida, a mí tengo acceso al coche privado, al transport privat, i això és molt més fàcil. Aquí és imprescindible un transport públic i de qualitat i integrat, que arribi, que sigui coordinat amb el metro, que arribi a altres hores de l'any.